El primer percussionista d'una final de Festalent. M'han dit que t'agraden els clàssics? Sí, m'agrada molt. Que eres més de Bob Marley, de Jimi Hendrix? No. Mahler, Prokofiev, Stravinsky, Tchaikovsky. Quan sent aquest so, em quede embobat, embeulat. Toco la peça de la baix sense partitura. Però, xiquet, si hi ha 1000 notes, com ho fa? La partitura jo no la mire perquè la peça me la sé de memòria. La velocitat que aconsegueix amb les mans i les baquetes, increïble. L'únic que podria millorar una mica és l'actitud. Pensa que tenim que fer una gran actuació. Aleshores, el moment en què deixes de tocar el vibràfon o deixes de tocar la marimba... Que mira el públic. Combinar el vibràfon amb la marimba és ideal, queda genial. Què és el que més respecte em dona d'aquesta gran final? El que més respecte que em dona és el jurat perquè és el que va valorar-me el meu treball. Et posaràs gomina per a la final? Sí, em posaré gomina per a la final. Jo crec que vas molt preparat i tens que oblidar-te del jurat i gaudir de l'actuació. Ho faràs? Sí, faré. Molta sort ja per la final. Prepareu-vos perquè la marimba i el vibràfon tiraran foc.